Hola, sóc la Ivonne Navarro i sóc la il·lustradora del conte I es va fer la llum, que és un conte que parla sobre la pobresa energètica. És un àlbum il·lustrat que hem creat amb les famílies de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, Enginyeria sense fronteres, i que si aconseguim els diners per finançar-lo, l'ecoeditarà l'editorial Pollen. Jo com a il·lustradora potser el que destacaria més ha sigut el procés previ col·lectiu on les famílies de l'Aliança contra la Pobresa Energètica es van obrir en canal i ens vam centrar molt en anar a buscar les emocions que hi havia darrere d'aquestes vivències tan dures i sobretot de les seves peques i com s'ho havien viscut. I bueno, ha sigut un repte plasmar això en il·lustracions, però ha sigut molt bonic, molt emocionant, jo he après molt també. I us volem demanar, és que necessitem molt la vostra ajuda, sigui col·laborant econòmicament amb la campanya de micromecenatge que hem començat a Goteo, que trobareu el link al meu perfil, o sigui fent-nos molta, molta, molta difusió, envieu-li a tothom, perquè aquest projecte ha de veure la llum. És molt important per poder parlar d'aquesta realitat social i per difondre aquest missatge que l'energia no és un luxe i que és un dret per tothom. Ajudeu-nos!